Això és només un somni, tracta del que no vaig viure. Però ho imagino amb respecte, és l'únic aliment que em queda de tu. Mirar-te als ulls i dir-te t'estimo ets molt especial. Agafar la teva samarreta i tapar-me perquè la meva cara vermella està. Ja sé el que em diràs, ja sé que no voldràs, però ho havia de dir mirant als ulls en fer. Tu em mires atordit perquè no saps ben bé què fer. Jo m'hi acosto una mica més i et dic en un sospirar. Puc? La meva ment es bloqueja i es fa difícil el respirar. Puc besar-te? Amago el meu rostre perquè molt vermell ja està. Em mires impactat i no saps què dir. Reacciones com si no t'importés i em dius, bé, sí. Alces les teves espatlles i em mires amb inquietud. Em respons novament sense acritud. No sé si és bona idea, la veritat, allà tu. A mi no m'importa de debò, això és un petó, i xut. Fas un gest amb el dit com dient, no en parlis. Em posa trist això, però què se li farà? Soc com un pres. Demano per una mica d'amor, em resigno amb només un petó. Ja sé que són engrunes per això, però sento que només el necessito. Li dic que baixi la cara, perquè ell és una persona alta. Arribo a la galta amb la mà, l'acaricio i l'apropo. Estic nerviosa per dins, per fi arribo a destí, i suaument li dono un petó, el millor és el primer. En segueixen molts més, i ja no puc ni parar. M'agradaria agafar-li el cabell, convertir-lo en el meu temple. No vull que passi el temps, en tinc gana d'ell en tot moment. Sisplau, besa'm intens, necessito el teu sabor i a tu, sencer. La llàstima és que has de partir i suposo que encara estaràs tens. El teu cor encara no vols obrir perquè jo no sóc per tu en aquest moment. Et veig partir i ploro. No vull que em deixis aquí. Per què és tan difícil tot? Només l'amor hauria de servir.